Hi havia una vegada, fa molts segles, a les afores de Barcelona, un poble emmurallat molt semblant al de Montblanc, on passaven coses ben curioses. La gent d'aquell poble eren molt musicals, cantaven i tocaven tot el dia. Que bé, aquesta nit fem el concert. Ens ho passarem d'allò més bé. Tu ja sabran la veu? Jo sí, i tu? I tant. Segur que el concert serà preciós. La, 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 la. Des de fora de les muralles, un drac ferotge intentava estar a l'alçada dels seus veïns, però no hi havia manera. Cada cop que obria la boca, un soroll horrorós sortia de les seves entranyes. La, la. Andrea, t'has fixat que el drac canta com una ràdio? Amb aquesta veu segur que no li aguanta ni el seu pare. Perquè no li diem que calli i fumi una miqueta de broma. Estic d'acord, molt bé. Cantes de pena. Calla, no el facis enfadar. A veure si aquesta nit no ens deixarà fer el concert. Ei, drac, repeteix això. La, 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 la. I aleshores el drac s'empipava d'allò més i picava amb força a la muralla. Els vilatans, espantats i per intentar calmar-lo, li llençaven diferents objectes perquè n'aprengués. Para de picar, no t'aguanto. Calla, calla. Senyora Lola, doni'm uns tomàquets per tirar-li al drac. A veure si amb la panxa plena deixa de picar. Calla! Té una flauta, a veure si n'aprens. Té aquest llibre en partitures, a veure si afina. Toca'm aquest contrabaix. Monstre! Amb la força trencaré el contrabaix. Veus? Ja l'ha trencat. Però la cosa no millorava. Fins i tot un dia van intentar... Digue-li al professor de música que li doni les classes a aquest drac o que li ensenya a afinar la veu. I tant, provem-ho. Penses que amb aquesta andròmina de dues banyes aprendrà a cantar? A veure, ensenya! No és una andròmina, el teu diapasó i funciona així. Do, Do, la, la, si... si... Obrim-me les portes de la muralla, si us plau! I si li tirem un tros de sucre per distreure'l, amb el meu cavall funciona. I tant, provem-ho. T'has equivocat, això és pebre! Atxim! Atxim! Això és pebre, maleït sigueu. Us n'empenedireu del que m'heu fet. Atxim! Atxim! Mira com va el riu a refrescar-se el picor. Potser menjaré tot el que cantis. A veure si així milloro la meva veu. I res de res. En comptes de millorar, la situació va empitjorar. El drac continuava fent el ridícul. Encara que s'havia marxat, va prometre tornar i destruir el poble. Els vilatans estaven preocupats i van decidir anar a parlar amb el rei, encara que sabien de cert que era una mica per sota i un boires, que sempre estava escoltant música. La gent l'aguantava perquè, per sort, tenia una filla força eixerida que sempre tenia algun invent entre mans. Quina cara que tenen, no? Va, necessito. No, tu. Anem tots dos. Senyor. Ei, tu, Pepet, que t'han vingut a veure. Parleu, us escolto. El drac no para de picar a la muralla. Heu de fer alguna cosa, majestat. I què m'expliques? Apa, agafeu aquests invents de la meva filla i oblideu-vos el drac. No t'has passat una mica? Ni te'ls has escoltat. Què feu, colla de babaus? Què feu amb això? Jugar, tu què et penses? Marxem al parc. Però què és això? Què feu? Us ha deixat el rei comprar per aquestes joguines? Ui, una altra. Ara hauré de donar joguines a tothom. Tu també vols una joguina, oi? No vull cap joguina, majestat. Tinc un problema que us heu de solucionar. El drac no para de picar la muralla i tu no pares d'escoltar música. Fora, cascos i estiguis més per aquesta gent. Està bé, què voleu? Com que voleu? Què farem per el drac trenqui la muralla? Ja
està, en construirem un altre. Què us sembla? Sí, llàstima que no queda ningú al poble que la construirà. Tros de soca, que la faràs tu? Pare, prou, tenen raó. Com sempre hauré de ser jo la que trobi la solució. T'acompanyo, filla. Jo també estic cansada de la seva musiqueta. Gent del poble, veniu. Penso que tinc la solució. Què és aquesta reunió? Mira, es diu catapulta i funciona així. Bravo, bravo, bravo. Quina filla tan intel·ligent i espavilada. Sí que és espavilada, no sabem a qui ha sortit, sort que tenim a la princesa. Però qui se'l va dir que portarà això fins al drac? No us preocupeu, ja n'hi aniré jo. Dona, no et deixarem anar sola. El drac se't cruspirà un obrir i tancar d'ulls. Però com farà sortir el drac de la cova? Ja està. Quan veieu que ja arribo prop de la muralla, vosaltres canteu aquella cançó del drac que us sabeu. Adeu. Quan la princesa arrossegava la catapulta, es creuà amb un gentil cavaller que va tocar la flauta. La princesa veu a l'armadura platejada i brillant en Jordi un mirall grandiós per poder enlluernar-la i li demanà que l'ajudi. Ei, tu noi, el de la flauta, em pots ajudar? Oi, i tan gentil doncella, en què puc servir-vos? Mira, quan sentis cantar la gent del meu poble, tu amb la teva armadura enlluernes el bitxo que hi ha dins. I com és aquest bitxo? Ara no estic per romanços. Posa't allà si vols ajudar. Que surti el drac amb el cul arremangat, fa pudor de xocolata, comptarem fins a 4. 1, 2, 3, 4. Que surti el drac amb el cul arremangat, fa pudor de xocolata, comptarem fins a 4. 1, 2, 3, 4. Apagueu el llum! No m'havies dit que era un drac. Ni tu que eres un cagat. No pensaràs deixar-me sola. Ajuda! Ostres, ens l'hem pelat. No, només està estabornit. Ajuda'm a portar-lo prop de la cova. Visca la princesa! Ho ha aconseguit! Visca, filla meva! Ajudeu-me, gent del poble, que ara li llançaré la meva poció. I de la sang del drac van sortir roses. Què? Roses blaves? Ai, de l'emoció m'he equivocat de fusió.